Això és l'Escaquimat. Benvinguts a un nou Escaquimat i avui estem aquí amb tot un artista, amb en gran Fel Feixedes. Fel de Rafel. Com estàs, Fel? Bon dia, molt bé, aquí anar passant hores i anar treballant, anar-li fotent. Moltes gràcies pel teu temps, per acceptar la meva invitació. Sé que estàs molt ocupat. Com va anar per Agramunt ahir? Molt bé, ahir vam estar fent Islàndia, inaugurant una altra temporada del Torró Solidari de la gent de Torrons Vicenç i bé, vam fer un programa molt emotiu perquè hi havia el fill del fundador dels Torrons, que fa 2 mesos que va morir, i per tant va ser un programa emotiu, un programa bonic. Sí, vaig veure alguna cosa, sí, va estar molt bé. Agramunt, a l'Urgell està, oi? Sí. De Tàrrega. Bona comarca. Tu ets d'Arbúcies. Sí. Ets d'arbucienc, de la Selva. Soc arbucienc, sí. Vaig néixer aquí, a l'Hospital d'Arbúcies, vaig ser dels últims que vaig néixer a l'hospital, després ja van deixar de fer-hi parts i sí, tota la vida visquent a Arbúcies i aquí estic, instal·lat. Molt bé. I digue'm, Fel, per la gent que no et conegui tant i això, molta gent t'haurà vist o sentit a Catalunya, però per la gent que no sàpiga el teu bagatge, podries explicar una miqueta així com... Perquè vaig llegir que vas començar sent peixater de jovenet, no? Sí. I que després doncs, ets aprenent sempre de còmic i d'actor. Fas monòlegs, ets músic, però com vas... Ja des de petit ja tenies aquesta cosa de ser artista? Perquè en el fons ets un artista. No, què va, no. Jo mai m'havia plantejat dedicar-me al món de l'espectacle. Jo estava estudiant a l'institut, no m'agradava res del que em proposaven per estudiar. Sol passar. Sí, sol passar, no? No tenia clar què volia ser de gran i a casa meva la meva mare tenia una peixateria i vaig cap a treballar a la peixateria i allà, a part d'aquella peixateria, em vam obrir una de nova. Després vaig obrir un pub aquí al poble també i tenia negocis, però no acabava d'estar content i després amb 20 i pocs vaig començar a fer teatre amateur, però per hobby, per veure ja amb què, i em va començar a agradar, vaig començar a veure que tenia aptituds i res, i després em vaig anar a Girona a l'escola de teatre i a l'escola de jazz, a estudiar música i a estudiar teatre, i al cap d'un parell d'anys vam fer una trobada a l'estiu a Massanes amb tot de clowns de la comarca i allà ens vam conèixer amb en Quim i en Xuri i allà va començar l'aventura de teatre guerrilla sense haver-m'ho plantejat mai ni saber massa cap on aniria tot i fa 25 anys que soc professional del món del teatre, una cosa que no m'esperava i que benvinguda ha sigut. Quan dius en Quim i en Xuri vols dir el Quim Masferrer i el Carles Xuriguera, oi? Exacte, sí. Amb ells tres vam crear Teatre Guerrilla i va començar la meva carrera artística. I us veu conèixer a l'escola, no sé si ho he entès bé, a l'escola de Girona? No, a una trobada de clowns. Sí, jo a Arbúcies feia teatre amateur, en Quim, que tot i ser Sant Feliu feia molta vida a Arbúcies. Perquè està a prop, no? Sí, ens va dirigir un espectacle. Jo després anava a Girona a estudiar i un dia em va dir, hòstia, fem una trobada de pallassos aquí a Massanes per fer improvisacions i jocs teatrals i em ve de gust venir. I vaig dir, sí, tant. I allà vam connectar molt bé amb ell i en Xuriguera i vam començar a trobar-nos nosaltres tres sols i vam dir, per què no ho provem i muntem una companyia de teatre i va ser el que vàrem fer. I el teatre de guerrilla, quants anys veu estar, doncs, amb el Quim i el... Jo vaig estar-hi, vaig ser dels fundadors, dels tres fundadors que eren nosaltres tres, vam començar el 2008 i jo vaig plegar el 2009. Al març de 2009 jo els hi vaig dir que plegava i que començava una altra aventura i vaig deixar-ho el 2009. Exactament. I podries explicar perquè com és la vida d'un còmic, d'anar per aquí, per allà, perquè és com molt bohemi, no? És molt guai, no? Tot aquest... Ha de molar, no? Però a la vegada també ha de ser, doncs, complicat, com tot. Sí, com totes les feines, al final, al començament tot és meravellós, tot és novetat. Quan portes 25 anys, anar a fer un bolo és la rutina, és com aquell que s'aixeca al dematí a l'oficina, doncs jo quan arriba a les 4 o 5 de la tarda preparo la bossa, miro que cap on haig d'anar, quant rato hi tinc de viatge,
busco el lloc exacte que m'han passat des de l'oficina on haig d'anar, pujo el cotxe, arribo allà, actuo i torno. No té més. És veritat que cada cop, almenys jo parlo per mi, cada cop el que m'agrada més és estar a casa, per tant, vaig a fer el bolo, acabo, saludo qui hagi de saludar i me'n torno cap a casa. Sí que és veritat també que quan eres més jove, doncs, els primers bolos una mica lluny de casa, ens agradava quedar-nos a dormir. Il·lusió, no? També tenies 30 anys i, per tant, després del bolo, si convenia, podies anar de jugar una mica, també hi anàvem. I ara no, ara procuro estar com menys temps possible al teatre. Procuro estar molt temps a casa amb la meva família, vaig a actuar i me'n torno cap a casa i no deixa de ser una feina com qualsevol altra. Almenys el que depèn de la meva empresa. Vull dir, no faig gires internacionals, no faig gires per Espanya, per tant, és una vida relativament còmoda. Tinc totes les actuacions a 2 hores de casa i sempre dic que el meu objectiu sempre és intentar anar a dormir a casa. Per tant, de moment ho podem anar fent. I ara, bueno, encara no anem ara, si vols. Amb el Carles Xuriguera després vas seguir una miqueta, no? Has fet moltes històries amb el Carles. Sí, quan jo plego, al cap d'uns dies en Xuriguera també decideix plegar de Teatre Guerrilla i ens trobem ell i jo en un moment donat i jo vaig dir, jo tinc ganes de continuar fent teatre, no tenia ganes de continuar a Teatre Guerrilla, però fent teatre sí. Ell em va dir que també i vam dir, doncs preparem alguna cosa junts. I llavors el 2010 vam estrenar un espectacle que va escriure en Francesc Sarés, que es deia El no som res. El 2011 vam estrenar el Live i vam estar fins al 2014 fent gira. I el 2014 jo vaig començar a tenir ganes de desvincular-me una mica del teatre. Vàrem muntar un restaurant conjuntament a Arbúcies. El Mos, es deia, no? El Mams. El Mams. El Mos. El Mams. S'assembla, però no, el Mams. I llavors, gairebé. Ell també va començar a fer proves amb vinyes i vins i tot plegat i vam passar uns anys bastant desconnectats de l'ofici, de teatre. Anàvem fent presentacions de gales, de festes, de coses, però sense fer espectacles. I el 2017, quan jo li plantejo si té ganes de tornar... Aquí estàvem fent ràdio, estàvem fent les tardes de ràdio amb la Tati i, per tant, no fèiem teatre, però estàvem en els mitjans. El 2016 fem un programa de vins també per TV3 i el 2017, quan li plantejo de fer un espectacle nou, ell em diu que té ganes de començar un projecte nou, vitivinícola, de muntar el seu celler i m'hi convida si em vull ser-ne. Jo li dic que no, que jo vull tornar als escenaris i allà és on començo el 2017 la meva carrera en solitari, tot i que l'any passat vaig escriure uns textos que a en Xuri li van fer gràcia, li van venir de gust i vam estrenar l'any passat un espectacle que encara estem de gira. Exacte. Però, bueno, sempre diem que hem fet aquest espectacle i no sabem si en tornem a fer un altre o no. Vull dir, no ens hem posat cap pressió. Sempre hem procurat fer el que ens venia de gust i en aquell moment, fa un any, ens va venir de gust estrenar aquest espectacle i veurem cap on va el futur. Sí, abans d'anar a aquest espectacle de Ni rastre de qui vam ser, no? Que és el que esteu fent, abans d'entrar una miqueta a la temàtica, que és molt interessant, també has estat molt a la ràdio, també amb en Carles, no? A la tribu, fa anys. Sí. Bueno, és que jo et vaig conèixer, de fet, no fa tant, al Club de la Mitjanit i anaves, perquè també t'agrada molt l'esport, tal i qual. Bueno, també t'havia vist amb l'Albert Tom fa més temps al club. T'he anat veient per molts llocs. I això, després, també com és la vida d'això d'estar a la tele, a la ràdio, d'estar sempre per aquí, per allà. I què t'agrada més, la tele o la ràdio, també? A mi, a la feina en general, el que m'agrada d'aquesta feina és que em permet que no hi hagi una monotonia. O sigui, de cop i volta, ara estic preparant textos per si l'any que ve preparo espectacle nou, però a la vegada hi estava a Gramunt fent ràdio. Ara és veritat que fa uns mesos que no faig res de tele, però l'any passat vaig estar col·laborant a Planta Baixa. Per tant, a Islàndia, a RAC1 amb l'Albert. Ara estic fent la transmissió del Girona a RAC1 també. Sí, ja t'escolto jo. Cada setmana és diferent i això, per la meva manera de ser, que m'avorreix profundament tot, quan fa 20 dies que faig la mateixa cosa, és el que em dóna vida, aquesta feina. Que què m'agrada més? És que m'agrada molt tot. Potser el que m'agrada menys és la tele. El que m'agrada més segurament és... Estic entre la ràdio i el teatre. És veritat que allà em guanyo millor la vida fent teatre, fent les 50-60 actuacions que faig l'any, però la ràdio m'agrada molt. La ràdio... Sí, sempre tinc projectes per fer un programa de ràdio, el que passa que
que mai ho tiro endavant, però la ràdio per mi és allà on estic més còmode, on trobo que hi ha la immediatesa més interessant. Per altre costat, el teatre té una cosa que no tenen els altres, que és que tens el públic allà, i això enganxa molt de que quan dius una cosa a 100-300 persones que riuen, això és màgic. Dius, hòstia, és brutal, no? Que vens aquí a explicar unes històries i la gent riu i te'n vas a casa amb la feina, amb la satisfacció de la feina feta. La ràdio tu passes molt bé, però no tens el feedback immediat que pot tenir el teatre, no? I la tele, tot i que també n'he fet molta, la trobo molt més carregosa, molt més lenta, molt més feixuga. Quan tens una idea, un cop la portes a terme ja han passat 2 mesos i potser aquella idea ja dius, hòstia, això ja no em fa la gràcia que em feia, no? A més, trobo que la força que té el teatre, la televisió, per exemple, no la té, la televisió en té una altra, que és la mediàtica, però la força interpretativa, la força de fer arribar un intercanvi amb el públic és molt més potent al teatre que no pas a la tele. Clar, la ràdio potser, com que no t'estan veient, també et pots deixar anar més a vegades, pots estar, jo què sé, la tele també has de mantenir una compostura, no? També. En canvi, la ràdio, no sé, jo m'ho imagino, i podeu estar més relaxats i deixar anar més, no sé. Bueno, el que té la ràdio és el que et deia, és l'immediatesa. A la ràdio pots estar dient avui parlarem d'això i no saps per què, ni parles d'una altra cosa i no passa res. A la tele no ho pots fer, perquè hi ha uns càmeres que estan pendents, que sobretot no us aixequeu, perquè si vas allà no hi ha llum, vigila això, perquè si aquest et passa per darrere no se't veurà, i és tot molt encarcarat. I en canvi la ràdio és màgica. La ràdio te sentes allà, s'engeguen els micros, estàs dins una sala 3 o 4 persones i resulta que fora n'hi ha 150.000 que t'estan escoltant i a vegades dius coses que no n'ets conscient que deia. Per mi la ràdio és molt màgica. Sí, i el teatre jo sempre ho penso. Quan vaig a teatre no provoca molts nervis sortir a l'escenari. O sigui, quan comences, a vegades, quan ets més jovenet, quan comences notes de veure algun xupitillo per sortir. Saps què vull dir-te o no? No, bueno, jo no ho he fet mai, potser. No, ja, però segur que gent que sí o gent que no és tan atrevida, hòstia, perquè Déu-n'hi-do, fotre't allà dalt. Jo penso que no... És evident, jo fa 25 anys que em dedico a això i demà tinc funció a Sant Miquel de Balenyà i quan falten 5 minuts encara estaré nerviós perquè vols que vagi tot bé, que la gent s'ho passi bé, que funcioni tot com un rellotge. Però és que quan aquests són els nervis que s'han de tenir abans de començar. Si no els tens, millor quedar-se a casa. Si passen d'aquests nervis, si són més exagerats que això, vol dir que no et pots dedicar a aquest ofici, perquè, de fet, els que ens dediquem a això ja sabem què hi ha i per tant, és l'adrenalina que ens provoca aquesta feina. Si algú no es veu capaç, ja no hi pujarà. També és veritat que hi ha gent que ho ha provat i quan ha vist la tensió que generava això, d'estar 1 hora i mitja davant del públic, doncs hi ha gent que ho ha deixat, no? Que no es pensava que era aquest l'ofici. Però en general, quan puges a l'escenari ja saps què hi trobaràs i què suposa el fet d'estar allà dalt. Sí, és que Déu-n'hi-do. I és que ha obert molts fronts i anem encara alguns. Per exemple, home, crec que podríem parlar una miqueta de l'obra que estàs fent ara, amb el Carles Xuriguera, de Ni rastre de qui vam ser. Que és una obra que parla molt de... No n'estic segur perquè no l'he vist, però pel que he sentit, de rotllo de... Bueno, ja ho diu el títol, no? De la bellesa, de fer-nos grans, no? I que l'has enfocat una miqueta més, doncs, per no fer riure tant a la gent, sinó de fer-la somriure, no? De fer-la pensar una miqueta més, no? Sí, és un espectacle on te parla d'això, del pas del temps, del pas dels anys, on te parla d'aquest fet de que sembla que quan et vas fent gran no sols en el nostre ofici, sinó en tot, doncs que has d'anar deixant pas, no? I que la gent s'oblida una mica d'això. La gent necessitem constantment nous inputs, nova gent, noves cares, no? Parlo una mica d'això, parlo de la relació d'amistat entre dos tios. Bueno, és una obra...
no és que busquem el somriure, diguem que és una obra trista però que fa riure. És veritat que quan la vam començar, quan les primeres funcions era un espectacle molt més dur, no hi havia tant d'humor com ara, però a mesura d'anar-la fent vam anar modificant i ara sí que és un espectacle còmic, però amb un rerefons trist molt important. Clar, perquè va de dos homes, no?, que tenen una companyia de teatre que no té gaire èxit, oi? I que de cop i volta es troben que un dia, sense voler, han omplert el teatre, no? S'han venut entrades i, bueno, això és la sinopsis una miqueta, oi? Sí, són dos tios que quan l'espectador entra els troba allà sentats i sí, representa que són dos actors que fa anys que estan tancats a dins d'aquell teatre, que la seva vida ja no surten a actuar i es troben amb la sorpresa que aquell dia hi ha públic i, per tant, aquell dia tenen unes converses un punt surrealistes i on el fet que hi hagi públic potser els estimula a tirar endavant una vegada més amb un espectacle, amb el seu futur. I clar, perquè tu creus que el tema aquest de fer-se gran, de la vellesa, del pas del temps, tu creus que és un dels temes de la vida, oi? Vull dir, en tots els aspectes, no? No és un tema una mica tabú, però és com si no estéssim preparats, no?, per fer-nos grans, a vegades. Bueno, fer-se gran, jo en el meu monòleg, en el Feixades i Punt, ho dic claríssim, fer-se gran és una merda. O sigui, no... fer-se gran... Per molt que ens venguin, fer-se gran... No, és una putada. O sigui, a mi, si pogués... L'únic que té bo fer-se gran és que el cap és molt més savi i que aprens a envoltar-te de gent que realment hi estàs a gust, que t'apartes de la gent que no t'interessa, de la gent tòxica, de la gent que més que portar-te coses bones te n'aporta de dolentes, que veus a venir moltes coses, que tens a nivell d'ofici molta més seguretat, però a nivell físic hi ha una decadència important. Quan no fa mal una cosa fa mal l'altra, i ara amb 52 em fan unes coses mal que a 40 no em feien i a 60 me'n faran més i a 70 no vull ni imaginar-m'ho. Per tant, és el que hi ha, la bellesa és punyetera i l'únic que estem fent a la societat d'avui en dia és intentar trobar les coses bones que hi ha en el pas del temps, però a mi si em diguessin vols tenir 20 anys jo et diria que sí, perquè no em faria mal res, perquè tindria una energia tremenda, perquè piló de coses. La bellesa, bueno, clar, soc pare, això quan era jove no ho era, per tant té moltes coses bones, però és veritat que a nivell de societat en la que vivim, el fer-se gran, jo tinc la sort d'escriure els meus espectacles, de buscar els meus bolos a través de la meva oficina, però els que es dediquen a aquest ofici esperant a casa que els truquin per un càsting doncs ho veus que cada cop hi ha menys papers per gent gran, no? I això és no sols amb aquest nostre ofici, sinó amb molts. Aquí a Arbúcies hi ha tallers, que a vegades hi ha gent que amb 57 anys es queda sense feina i tothom és el que diem sempre, hòstia, aquesta edat ara què farà? No? Hòstia, quina injustícia, no? Quan precisament aquesta persona potser era molt més sàvia que no pas fa 20 anys, no? Però això és la vida i s'ha d'acceptar. Tu creus que la societat que vivim aquí a Occident hauríem de respectar més això, el fer-se gran, la gent gran, tenir-la més en compte? No? És com si l'apartéssim, no? Quan ja són grans, doncs, collons, hi ha les residències, hi ha països que les residències no existeixen, no? És impensable. Creus que aquí, bueno, això, que fer-se gran inconscient o conscientment apartem la gent gran, no? De mica en mica. Sí, i és una llàstima, però és que ho fem tots inconscientment. Sí. Estic en un procés de búsqueda d'informació del meu avi i ara m'estiro dels cabells pensar que la meva àvia, que va viure fins fa 20 anys, quan jo en tenia 30 i ella me'n volia explicar coses del meu avi, que era músic, i jo em deia, sí, ja m'ho explicaràs, ara tinc feina. I no me l'escoltava, i ara penso, quina ràbia, que en el seu moment no vaig ser una esponja i em vaig empapar de la vida del meu avi. No? Per què? Perquè quan ets jove la gent gran, quin rotllo ara, no? La iaia que em vol explicar coses. Per tant, ho estem fent tots inconscientment. I és quan a mesura que et fas gran que dius, hòstia, que burros, que quan som joves no escoltem tant com hauríem d'escoltar la gent gran. Però suposo que és llei de vida. Sí, tant de bo això, haguéssim aprofitat més molts moments, doncs, això, amb els nostres avis, fins i tot amb els nostres pares, també, no? O amb els nostres tiets, perquè, ostres, el que et poden explicar ells són coses
que avui en dia ningú més te les pot explicar i ningú més te les explicarà perquè de la manera que tu vol explicar un avi o un pare et vol transmetre tant que, bueno, que és únic, és que és única aquesta relació. Exacte, sí, és així. Perdre's una relació, això d'avis nets, doncs pot ser molt trist perquè, ostres, tot el que s'ha perdut, tot... Però bé, sí, és complicat trobar l'equilibri amb això de... Però sí, és anar-ho trampejant i fer-ho el millor possible. També, Fel, ara tens un espectacle demà, tens un altre a Roses d'aquí uns dies, també, no? A Roses. Sí. Em vas tenint, Déu-n'hi-do, no? Sí. Això, tanquem l'any amb gairebé 60 funcions. Això després de l'any passat vam fer unes 55, aquest any 60. Venguent de l'any del 2020, que vàrem fer unes 15 funcions degut a la pandèmia, doncs, clar, torna a haver-hi aire, torna a haver-hi vida, no? Sí. Ara aquest mes de novembre estem demà a Sant Miquel de Balenyà, a Roses, després actuem a l'Universitat de Mataró amb una entrega de premis que presentem la gala. Estem també a la Gala de les Estrelles del futbol català, el dia 28 també actuem allà. Això, al gener tornem a començar, vacances, però després al gener tornem a començar i vinga, i que no pari. A Manresa no vindreu o què? A Manresa? No, a Manresa, de moment no. Vaig estar-hi fa poc, vaig venir a presentar la gala dels pobles de Catalunya, una gala que es va fer al Cursal, però fer l'espectacle, sé que hi ha contactes, sé que en Raül, que em porta a l'oficina, al Cursal de Manresa, han trucat, però no sé si vindrem o no hi vindrem, no ho sé. Potser sí. Després, Fel, tu estàs molt relacionat amb l'esport, no? Amb el Girona, amb el Barça. Tu què ets més, del Girona o del Barça? Home, jo, sincerament, clar, jo quan era petit era del Barça i tota la vida he sigut del Barça. I vaig anar a Wembley, vaig anar a Sevilla, vaig anar a Atenes, a Berna, vull dir que vaig seguir molt al Barça quan era més jove. El que passa que també és veritat que després hi ha uns anys que el futbol em vaig desconnectar, i el Barça, soc soci del Barça, tinc seient a Can Barça, vull dir que... Però quan apareix el Girona, i apareix perquè el meu amic Jordi Guerrero se'n va fer de segon de Pablo Machín, començo a anar al camp i em començo a enganxar. I per mi el Girona, tot i que soc d'Arbúcies, no deixa de ser l'equip del meu poble. És l'equip proper, és l'equip on durant uns anys això hi vaig tenir-hi un amic entrenant, on tinc la sort de conèixer l'Àlex Granell, l'Eloi Amagat, on et trobes en Pere Pons, i llavors és l'equip d'una gent molt propera que dius, home, aquests hi podria jugar algú d'Arbúcies, saps? Es fa molt proper. I, per tant, disfruto molt del Girona perquè amb el Girona he après a veure que és molt ben parit ser d'un equip petit, perquè és molt fàcil ser del Barça. Perquè el Barça, al final, i ho estem veient aquest any, sense jugar res de l'altre món, va líder, no? Sí. També va a camp de l'Ossassuna amb 10 i guanya, perquè són tan superiors, perquè el pressupost del Barça, un jugador del Barça guanya com tot l'Ossassuna. I tot això, a mi soc del Barça i m'agrada molt, però quan el Girona, al camp del Girona hi ve l'Almeria i veus que estàs patint per guanyar i que a l'últim minut es fa un gol i et tornes beneit i dius, hòstia, que guapo això, no? I és veritat que després baixes a segona i tens una decepció i... No ho sé, per mi el Girona és l'equip del meu poble i el Barça és la selecció nacional de Catalunya gairebé, no? De la manera que m'ho miro jo. Sí, tant. Però el Barça cada cop està esdevinguent més, ostres, una gran empresa tan globalitzada, tan poc personal, t'hi sents tan poc... A vegades, perquè és més que un club i encara continua amb aquest catalanisme, Però, ostres, hi ha moments que es perd una miqueta això... A vegades t'hi sents poc arrelat, no? A vegades, en canvi, amb el Girona sí que ho veus més com l'equip del poble ara mateix, no? A mi em passa això una miqueta. Sí, clar, és que al final el Barça és un equip mundial, no? Sí, està molt bé. I cada cop serem menys catalans que seran del Barça i més gent del món, saps? I per això és xulo quan arriba Xavi entrenador, perquè saps que molt important, això. Un noi d'aquí, de Terrassa, que és l'entrenador. Jo ara hi trobo faltar catalans a l'equip, no? Només ens ha faltat que plegui Piqué.
aquesta cosa, i bueno, dins el vestidor s'hi parla català, no? Cada cop menys, no? L'altre dia vaig sentir una entrevista amb Balde que parlava català, l'Ansu parla català, i dius, però, saps, s'ha d'anar mantenint això perquè al final és l'essència d'aquest club. El Girona, tot i que ara no passa un bon moment en quant a gironins a dins el plantilla, només hi ha Valeri com a titular, no sé, vas al camp i tens la sensació d'entrar al camp de l'Arbúcies. És més gran, però és com si anessis al camp de l'Arbúcies, no? I a mi això és el que m'enganxa del Girona. Sí, no, el Girona ara mateix és impensable doncs, que no estigui agermanat amb aquesta catalanitat, no? Vull dir, va de la mà. En canvi, ara el Barça, bueno, veus a les xarxes socials, doncs és una gran empresa al final. Al final acaba sent una empresa i es perd aquesta coseta que parlem ostres, d'anar al camp i sentir això que estàs com el teu poble, no? Sí. I estàs retransmetent, t'agrada retransmetre partits? També t'agrada molt o no tant? O sí? Sí, bueno, clar, jo estic allà col·laborant, el que retransmet. Sí, diguéssim, sí, però bueno, estàs allà a peu de canó. No, a mi, jo de fet, quan jo amb 17 anys em diuen a casa meva que què vull estudiar, si és que vull estudiar perquè veien que a mi no m'interessava, i els dic, només hi ha una cosa que em pugui interessar, que és ser periodista esportiu. I van dir, doncs, bueno, anem a reunir amb la directora de l'institut i a veure què t'explica, i quan vaig anar a aquella reunió, la directora va dir, d'acord, la nota de periodisme, la nota de tall per entrar a la universitat és la més alta de la selectivitat, i aquí vaig dir, doncs fins aquí la meva carrera de periodista esportiu, perquè no tenia gens de ganes de posar-me a estudiar. I em deien, ostres, periodista esportiu per què? Jo sempre deia, perquè jo vull retransmetre els partits del Barça, en aquell moment, i no vaig fer-ho. I quan fa uns anys de Catalunya Ràdio em truquen per anar a la transmissió del Girona, doncs vaig dir, mira, veus, una mica aquell somni que havia tingut de jove, sembla que s'acaba complint. I l'any passat, quan va acabar la temporada, semblava que tornaria a Catalunya Ràdio, em van trucar els de RAC1 i com que jo estava col·laborant a Islàndia em vaig trobar que m'era molt més còmode mentalment també fer-ho tot a la mateixa emissora i vaig decidir fer el pas de passar cap a RAC1 també a fer les transmissions. A veure, és que m'ho passo molt i molt bé. Sí, no? M'agrada molt el futbol, m'agrada molt a la manera que té de fer en Miquel Agut, en Brugui, en Xavi Puig des de l'estudi, i hòstia, m'ho estic passant molt bé. L'única llàstima és que ara hi ha parada de seleccions i unes vacancetes. Haurem d'esperar uns... Tot i que m'han trucat per anar a fer algun partit de selecció, també fer comentaris i posar una mica el toc d'humor, però de cares al gener tornem a enganxar amb les transmissions del Girona. Que guai, que guai. I com veus el Girona aquest any? Al final estem remuntant una miqueta, no? Sí, bueno, al final com l'any passat, en Mitchell comença cada any amb una plantilla que n'hi ha molts de nous, que té una manera de jugar molt peculiar, que fins que tothom no enganxa una mica el sistema i un sistema que ha canviat, que ara amb aquest 4-1-4-1 el dia del Bernabéu jo penso que va trobar la tecla adequada i que ara la llàstima és el peron, que ara anàvem enratxats, ara havíem aconseguit un nivell de joc important, amb molta confiança, amb gol, però vaja, jo estic convençut que no es perdrà uns dies de vacances, pretemporada i tornar-hi, i jo penso que no es pot dir mai perquè és futbol, però si seguíssim aquesta línia que hem acabat no hi ha d'haver problemes per patir, per baixar. Jo penso que podrem estar a mitja taula tranquil·lament. Sí, és que pinta bé, perquè és que jo les primeres jornades que traiem els resultats, jo ho veia que, hòstia, perdíem d'un gol o 3-5 allò contra la Real, va ser, em sembla. Sí. Però, bueno, vam fotre 3 gols, no ens fotien pallisses allò, competíem, no? O sigui, competia el Girona. Sí. I no és com altres equips que ja es veu que no hi ha res a fer, no? Exacte. I al revés, jo també el veig de mitja taula, pot estar a mitja taula. Sí. Si no passa cap catàstrofe. Perquè hi ha alguns jugadors que van al Mundial o no? No, l'únic que deien que hi havia possibilitat de Santi Bueno, però no sé si va convocar, no sé si sortir la llista o no. I Arnau Martínez també estava a la preselecció. Hòstia, és molt bo aquest, de Luis Enrique, però no crec que hi vagi. No sé. Hòstia, jo me l'emportava. Si fos el Luis Enrique, jo me l'emportava, aquell xaval, Sí. Me l'emportaria. És molt bo. Corrent rumors que el Barça se l'està mirant. De fet, ell surt del Barça, per tant, el seu somni és tornar-hi. I jo dic, vale, que el Barça el firmi, però que el deixi cedit un any més encara del Girona i acabi de créixer i després que vagi al Camp Nou.
però és un lateral molt potent. Jo crec que el Barça hauria de tractar el Girona una miqueta diferent que els altres equips. No sé com dir-ho. Sí, Vale, sí. vull l'Arnau. Doncs, hòstia, doncs li deixo... Hi hauria d'haver una miqueta de... Sí, però Penso, no, el Barça no sé no. no veig que tinguin bona relació, no hi ha cap No? cedit. Bueno, de fet, Collado no ve, Abde no ve, no sé si són perquè ells no volen venir i prefereixen anar a l'Elx o Osasuna respectivament, però no, així com amb el Madrid hi ha una gran col·laboració, fins i tot amb l'Espanyol, no? Amb cedits, al Barça no hi ha ningú cedit al Barça, no. Sí, és veritat. No sé el per què, no entenc, no sé. És curiós perquè hauria de ser al revés, doncs, no sé. Sí, no sé, ells sabran. Amb això sí que no sé. Potser hi ha alguna coseta que no sabem, no? Hòstia, Segur. molt malament, doncs Barça, li has de fotre canya. Va, amb el City sí, no? Amb el Guardiola? Bueno, de fet, el Girona és dels germans Guardiola, no? Vull dir, el gran accionista és Pere Guardiola, juntament amb Artures, i, per tant, aquí al grup City la col·laboració que hi ha va molt bé i suposo, que Tati Castellanos està aquí perquè està fitxat pel City i el cedeix al Girona. I com això, cada any venen una sèrie de jugadors, un any tenen més bon resultat, altres no tant, però la col·laboració amb el City penso que és molt interessant. Sí. Com veus que el Mundial es faci a Qatar, d'això que se'n parla tant ara, justament? Aquí és on veus que el món és un desastre. O sigui, al final aquí ha governat el diner, que ja ho sabíem, però en aquest cas és tan descarat anar a jugar a futbol a un país on els drets humans no estan ni respectats, on l'únic que prima són els diners. Em sorprèn que s'hagi permès trencar les lligues de tot el món, perquè aquells senyors que tenen molts diners hagin comprat això i és que no ho sé, hi ha un punt ja de tanta... Sí, ja és pervertir-lo ja al màxim nivell, no? Perquè vulguis o no, doncs, bueno, molts equips com el City, el Barça que porta ja Qatar Airways aquí, mira, veiem aquí espornetes de Qatar, no? Però ja anar a fer un Mundial allà és com... Sí, no entenc com les federacions, com els països ho han permès i, bueno, és això, és el poder del diner que ho governa tot i que la resta hem d'estar callats i anar mirant. Però ja és exageradament perquè aturen el món futbolístic perquè tots els jugadors vagin allà, tothom no sé, hi deu haver això, una mà de diners ficats, però increïble i d'això que es diu que van morir molts treballadors construint els camps de futbol, no? Bueno, són esclaus, tenen esclaus d'altres països dels voltants, no? No sé de quins països ben bé, no la vull quedar, però són esclaus que els fan treballar fins a morir, no? Clar, també hi va haver una miqueta això amb el Mundial de Brasil, no? També ja van fer històries una miqueta així, però clar, Qatar ja és això, bueno, que les dones no tenen drets directament, els homosexuals i les noies, les lesbianes tampoc, no? Bueno, o sigui, no... Sí. Tot això. Però tot això, els governs, els països s'ho han passat pel forro i tothom cap allà a fer el Mundial i a guanyar diners. I aquest és el món que tenim. I nosaltres ens l'empassarem des de casa. No hi haurà ningú que proposi totes les teles tancades del món i que... Estaria guai, No, estarem tots allà comentant els partits, mirant el futbol i, per tant, no ho sé, el món, a vegades, amb el meu amic Callís, en els dinars, quan ja hem fet alguna copa i ens posem transcendentals, sempre diem, ens mereixeríem que vingués un meteorit i que s'acabés tot i tornar a començar a zero i si es fa més bé tot això, perquè el seu... No sé cap on està portant la vida, no ho acabo de veure clar. Sí, a mi em fa gràcia això que diem els humans d'això, aquesta persona és molt humana, no? S'ha d'humanitzar. Hòstia, doncs no, perquè humanitzar l'humà fa guerres, vull dir, humà hauria de ser un adjectiu dolent, saps? Ser humà. Sí. Perquè, ostres, això bueno, és que ara perquè estem tots amb la guerra aquesta que està de moda ara, doncs que n'hi ha moltes més. Sí. Hi ha tots els immigrants que volen venir i els deixem morir al mar, saps? O sigui, estem parlant els ucraïnesos pobrets i els que venen d'altres països pobres no són tan pobrets, o què? Sí, no és així. O el de les tanques de Melilla, que aquells no valen tant com perquè són més negrets i no són rossets, no? És una miqueta tot això. Jo penso, a mi m'agrada molt l'humor, Fel, i em fixo molt com sou molts humoristes, monologuistes,
perquè tu fas molts monòlegs també, que els monòlegs, això sí que té mèrit, fer monòlegs. Sí. Trobo que això, que toqueu molts temes doncs, d'aquests que... Això, que no són de fer riure, però els doneu aquest toc no d'humor, no? Per portar-los, doncs, per explicar-los, no? Per deixar-los anar d'alguna manera. O com ho feu, això? Com barreges coses transcendentals de la vida doncs, amb humor? O com es fa tot això? Com es traça aquesta... Jo penso que això, en el meu cas, jo penso que la manera que veig la vida, la veig amb humor, perquè si no, la vida és molt dura. Jo sempre dic que els mals moments que he passat a la vida, per desgràcies properes, el que m'ha ajudat ha sigut l'humor. Per tant, quan escric, jo no faig un humor polític, no faig un humor massa reivindicatiu, jo faig un humor més costumbrista, a mi m'agrada parlar de la gent, de les seves coses, de la manera que es mouen el dia a dia, i aquí intento posar-hi l'humor i intento fins i tot en això, el Ni Rastre és un espectacle molt trist, explica la vida de dos homes solitaris que no tenen futur, però ho faig des de l'humor, des de veure l'absurditat de la vida amb Exacte, humor. de l'absurd. I, per tant, en el meu monòleg, al Feixades i Punt, explico les meves misèries, que al final són les misèries de tothom, del pas del temps, de les dificultats per ser pare, de les petites malalties que tenim i que ens obsessionen. Per tant, amb tot això en el dia a dia hi poso humor i això fa que quan comenci a escriure i començo a escriure textos i traspugui aquest humor. Sí, no, és que és completament imprescindible l'humor per sobreviure, jo ho penso sincerament. I a vegades tens por de passar-te amb l'humor o, hòstia, això no, millor que no ho toqui. Hi ha temes que creus que a vegades la gent no vol que es toquin en l'humor o creus que s'ha de poder fer de tot en l'humor? O l'humor negre, també ho vaig preguntar l'altre dia. Creus que l'humor negre no és prou políticament correcte per dur-lo a terme? Creus que s'hauria de censurar algun tipus d'humor o creus que no? Per mi no. Per mi l'humor no hauria de tenir límits. El que passa que estem en una societat cada vegada més encursetada en aquest sentit. Però jo al final, és que a mesura que fas gran, dius aquell està a favor d'això i aquell està a favor de l'altre. Doncs molt bé, a mi em sembla fabulós. A mi no m'atabaleu, vull dir, jo tinc les meves coses al cap, jo explico les meves històries i ara que l'han denunciat, doncs, bueno, jo què vols que et digui? Jo què sé, tio, saps? Jo estic arbúcies amb la meva vida, no. Cada cop soc més egoista, cada cop estic més tancat amb el meu món. Però tornant a la pregunta, jo procuro... Jo sempre dic que per mi l'humor hi ha una cosa que és el mal gust. Llavors això és molt subjectiu de cada un, és molt objectiu. Jo procuro fer el riure de les coses que a mi m'agraden riure. A vegades em diuen, hòstia, tu política no en toques. No m'interessa la política. No m'interessa per res. I per tant, de què m'haig de... A més, hi ha molta gent que fa això, no? Poses la tele i tothom està fent el mateix tipus d'humor polític i dius, bueno, doncs molt bé, a mi no m'agrada ni m'interessa. I per tant, no ha de tenir límits, per mi ha de tenir bon gust. És la diferència entre tenir límits o tenir bon gust. Per mi és tenir bon gust. Els límits, cadascú ha de posar els seus. A mi, si hi ha un còmic que se n'en fot de mi o dels catalans, no me'l miraré, ja està, però penso que té dret a fer bromes sobre mi o sobre els catalans i a mi em puc indignar, sí, molt bé, doncs m'indignaré, però que tu et pots agafar i dir jo aquest el vaig mirar i aquest no, perquè aquest m'agrada molt i aquest em fa riure. No ho sé, també és molt complicat perquè cada un de nosaltres som susceptibles a una sèrie de coses que ens poden molestar en un moment donat, però també és aquella cosa de la llibertat de cada un. Sí, vaig veure una entrevista que vas dir que vas deixar davant de Twitter, no? Perquè t'ensenies massa a vegades. Sí, i perdia molt el temps i a vegades m'enfadava amb coses que després penso, bueno, i a mi què? Vull dir, és que al meu dia a dia no necessito agafar aquesta emprenyada o no necessitava perdre el temps 3 quarts d'hora mirant una conversa que al final deia, a mi què m'importa això, saps? I de cop feies un tuit normal de dir avui el Girona no sé què i et sortia un i t'insultava
què sé, tio, tanta amargor hi ha al món. Jo soc molt feliç i estic molt content amb la meva vida, per tant, no vull compartir amb tota aquesta cosa d'energúmens, no tots, però molts energúmens que se'm acostaven a Twitter i vaig dir, estaré més bé sense, i la veritat és que estic més bé sense. No, és que jo crec que si tothom ho provés, tothom estaria millor sense Twitter. O sigui, menys la gent doncs, que només té això, si tens altres coses a la vida, és impossible que t'aporti res positiu, allò. És que és destrucció i mort, allò. És destrucció. O sigui, no... I a més que, a part d'això, que és complicadíssim arribar a un acord amb algú amb 4 línies. O sigui, les discussions aquestes és una cosa increïble. Vull dir, és una cosa que d'aquí uns anys o no sé quan s'estudiarà i diran, mira, el 2022 mira què fotien. I diran, però aquests tios i ties eren normals. És increïble. A Instagram sí que estàs perquè, bueno, és més... Sí, Instagram... I per la teva feina, et cal per la feina. No, al final jo dic que a Twitter quan posava demà actuo a Roses, ningú deia res, ni massa ningú et venia a veure. Mai m'havia trobat algú en tant. Ai, sí, jo et segueixo a Twitter. A Instagram poses a Roses i un piló de gent l'endemà no et ve allà i diu, és que et segueixo a Instagram i he vist que actuaves a Roses. És tot molt més agradable. I jo ja, a mi m'agraden les coses agradables, ja. Exacte, no, és que per la gent que està al teu món, per tu, doncs Instagram és molt necessari, doncs això, perquè la gent et segueixi, la gent et vegi més com a prop, no? I que pugui... Digue'm. No, tot i que fa molta mandra, o sigui, 20 anys enrere vivíem sense això i la gent també estava al cas de tot, però ara s'ha de tenir. Si no ho tens, quedes una mica outside i, per tant, bueno, mira, no tenir-ho amb la intensitat que ho tinc ara, que em vaig comprometre a posar una foto cada dia, i això se m'està fotent molt llarg i molt pesat, però ara ja em queden 60 dies per acabar l'any i a partir de l'any que ve tornar a un ritme normal, de tant en tant penjar una foto, però no això diari, perquè no sé ni què penjar-hi, no em passen tantes coses interessants com per haver de penjar una foto cada dia. Sí, no, i la gent que ho fa per gust, això d'anar penjant fotos i això, doncs, clar, realment la gent més jove, això, és que és el seu món, diguéssim, han crescut amb tot això i, ostres, és complicat, això. No, els meus fills jo no els he vist mai sentats a la tele. Ja. No. El meu fill se sent al meu costat quan fan el futbol i si pot el mira amb algun canal que trobi. Jo recordo uns partits, el primer partit que fan de Messi amb el Paris Saint-Germain, que el volíem mirar a la nit i vaig dir, vale, doncs a la nit anem allà al sofà, ens el mirem. Diu, al sofà no, jo el miraré des del canal de l'Ibai. Dic, hòstia, però el fan per la tele, ja, però no mola més l'Ibai. I, per tant, els meus fills, si se senten a la tele és per mirar alguna cosa de Netflix o alguna cosa que els hi pugui interessar, però la tele convencional, ells al seu món està a TikTok i està, no sé, un mes, però els meus canals no hi són. No, ara ja la gent que puja ja està acotada amb el cap així, doncs, mirant una altra història i tot el dia, no? És estar connectat les 24 hores del dia. Sí. Té la marinera, això, Hòstia, i jo em pregunto, però aquesta gent que puja, aquests nanos, nanes, clar, si no ho fas, estàs fora del món real, també, o no? O pots anar pujant sense les xarxes socials, tu creus? Es pot o realment seràs un bitxo molt estrany, si ho fas? Jo crec que tothom fa el que vol. Jo veig que els meus fills estan connectats i amb els seus amics estan connectats i el seu món, el meu fill té 13 anys i ell no fan servir WhatsApp. Ho fan servir molt poc, ells fan servir el canal intern d'Instagram. El meu fill gairebé no penja fotos, n'ha penjat 4 en un any que fa que el té, però on es connecta és a través d'Instagram, i llavors té un Instagram on jo puc mirar i després en té un altre que es connecta només amb els seus amics i allà és el seu món. Sí, és un altre món, és un nou món que comença, que ja ha començat. Sí. I tu com veus el món en general, Fel, això que parlàvem una miqueta? Creus que el típic que es diu que va millor o a pitjor, o creus que el món tampoc s'ha de dir va pitjor perquè sona molt el que sempre es diu? O creus que els humans ens estem tornant això també més egoistes, més... Sí, no ho sé, és que no ho sé. Complicat això, aquesta filosofia.
perquè jo mira, el que et deia abans, estic entrant a la vida del meu avi, intentant trobar informació del començaments del segle passat, i era molt ben parit, mirat des de fora, però mirat des de dins, quan hi ha gent que passava gana, quan després van viure una guerra civil, quan tenien fred, perquè no tenien calefacció, vull dir, era més ben parit allò. I ara llegeixo diaris de l'època i també hi havia moltes baralles i molta enveja i molta ràbia. Per altre costat, els pobles m'expliquen veïns, doncs, que, hòstia, abans, quan sortíem amb la cadira aquí fora al carrer i vosaltres jugàveu en bicicleta, i ara no ho veus, això. Està tothom tancat a casa seu, en el seu món digital, en les seves pantalles de Netflix, la gent no va ni al cine. És millor, és pitjor? No ho sé, és diferent. I d'aquí 300 anys diran, hòstia, aquella època sí que era ben parida, perquè ara no sé què els hi passarà, també es queixaran. Això aquí volia anar, sí. I és que no ho sé. Jo toca viure això i és viure amb el màxim d'alegria possible, envoltat de la gent que vulguis estar envoltat, i d'aquí 50-70 anys no n'hi haurà cap de nosaltres. I per tant, el que sí valoro cada cop més és això, és dir, hòstia, com menys obligacions tinguis millor, sentis millor, perquè al final aquí són 4 dies i sembla un tòpic, però és que és així. Sí, a vegades no ho tenim en compte. Només ho tenim en compte quan estem malament. Fins i tot quan tenim un mal de cap, ostres, quan estigui bé, quan no tingui mal de cap, aniré a pujar una muntanya. I no la vas a pujar, no la puges, no? No la puges a la muntanya. I parlant d'això, al teatre, la gent déu-n'hi-do encara com va al teatre o no? O en general, vull dir, Barcelona mateix, que era una ciutat tant de teatre, s'està perdent molt? Sí, jo penso que els meus fills, si tot van a teatre, quins rotllos, han tingut una hora allà, un tio que explicava no sé què, un avorriment, i hòstia, nois, saps? I mira que hem intentat a casa, no? Perquè a casa tant jo com la meva dona ens dediquem al món de la cultura i per tant dius, doncs, però el món va cap a un altre costat. És molt complicat, també. Al final, les coses que estan triomfant de teatre no són grans coses de teatre, són coses mediàtiques, que la gent ens movem a través de la pantalla. Vull dir, l'última gira més important que està triomfant per Catalunya és el Llop, que és una companyia de teatre amateur. Vull dir... Sí. Per què? Perquè sortia per TV3. Clar. L'últim concert que han planat al Sant Jordi a Eufòria. I això va així. I llavors dius, quan parlen de cultura, jo que no soc, vull dir, jo no faig cultura, faig entreteniment, que després diguin que això és cultura. Vull dir, el món cultural va per un costat i la gent va per l'altre. Sales de Barcelona amb espectacles, amb potencial cultural, un potencial d'innovació, d'un escenari de companyies que fan coses noves, que fan coses arriscades, no tenen públic les coses comercials. I això és bo o dolent? No sé, és així, ja està. És que no... Jo procuro fer coses que siguin comercials per guanyar-me la vida i ja està. I el teatre interessa molt més el futbol. A mi m'interessa més el futbol que el teatre. És així, és de clar. És molt complicat competir ja amb tants inputs de pantalles, amb tants sons, perquè és que si ens hi fixem també, doncs els vídeos tenen molts sons, tot és bu. No, clar, el teatre és més pausat, tot això més pausat costa, no, a vegades, pausadet. Sí. La gent cada cop necessitem més inputs al cervell és una bogeria, i la gent està mirant el futbol i està tuitejant i està... No? I el meu fill mira el futbol mentre hi ha 80.000 persones connectades comentant. Una bogeria, sí, és... Ahir llegia i és veritat, cada cop hi ha menys consum de futbol, encara que sembli que no. Però és que la gent jove no se senta a mirar un partit de futbol. Miren el que diuen els highlights aquests i quan passa alguna cosa venen a treure el cap a veure el gol, però és un partit sencer, no tenen ni la paciència de mirar-lo. Per tant, imagina't, si no miren un partit de futbol, que creguin d'anar a mirar una obra de teatre. I ho veus a les platees, veus una mitjana d'edat. Sí, de gent més jubilada, sí. Sí, la gent jove, a vegades surten productes que poden interessar a la gent jove, però no és l'habitual. És una llàstima, perquè mira que va costar tot el del Teatre de Barcelona, no? Totes les companyies, no fa gaire, als anys 70, no? O 80, s'hi va lluitar molt.
Teatre Guerrilla és de les últimes companyies que surt. Ara hi ha la Calòrica, per exemple, que és una bona companyia de teatre, però aquella època de joglars, de Goll de Gom, comedians, era una època molt reivindicativa, amb una gent molt potent, però això la indústria mateixa també ha anat girant. De cop i volta es converteix tot en grans productores, que són els que reben les grans subvencions, que són els que fan els grans espectacles i que són els que tenen els teatres. I ells mateixos, aquestes 3 o 4 empreses, s'alimenten i els altres tens la teva botigueta que vas defensant i els altres són supermercats de teatre que posen productes a l'abast del gran públic i que després els de botigues de barri com jo, com en Peyu, com en Pep Plaza, anem fent. Però el més, Vitó, Balanyà, Focus, són grans empreses que són els que dominen el món teatral. I Madrid està millor en tema teatre que Barcelona o no? No ho conec, la veritat és que no ho conec. No ho sé. La indústria cinematogràfica sí que sabem que està a Madrid. El teatre... Catalunya produeix tant teatre per ell mateix que no venen produccions de fora d'Espanya i, per tant, la gent de fora d'Espanya tampoc contracta produccions catalanes. Jo recordo haver anat a fer gires en Teatre Guerrilla per Espanya i a hores d'ara molt poca gent surt a Espanya. I com ho fèieu? En castellà, doncs? En castellà, sí. No ho sabia. Traduir un espectacle, Som i serem, ho vam fer en castellà i vam fer uns 25 bolos per Espanya. I en aquell moment hi havia un intercanvi interessant entre Catalunya i Espanya a nivell teatral i això també ha desaparegut. És una llàstima perquè, hòstia, ha de molar, doncs, si ets d'Arbúcies, anar-te'n a qualsevol lloc d'Espanya també és enriquidor per tothom. Sí, experiències, sí. I a Lisboa, i a París. I a París com ho fèieu? No, era un festival internacional. D'acord. I hi ha pantalles que van traduint i bueno, és com temporada alta que a vegades ve actuar algun polac i hi ha una pantalla que va... Però era interessant. Però això... S'ha deixat de fer. Teatralment, Madrid, home, suposo que com tot Madrid hi ha pasta i per tant allà deuen anar tirant bé. Fel, m'agrada sempre preguntar cosetes així. Tu, per exemple, Fel, per tu, l'èxit, què és l'èxit? L'èxit. Si li haguessis explicar als teus fills què és l'èxit, o a mi mateix, què és l'èxit? L'èxit és aixecar-te al dematí i saber que aquell dia faràs el que voldràs, no el que et diguin els altres que has de fer. I si amb això pots guanyar-te la vida i ser feliç, això és l'èxit absolut. És fer el que puguis fer perquè el teu cervell tingui ganes de fer. Jo tinc ganes d'escriure, de fer ràdio, de fer teatre, i això ho puc fer, doncs això és l'èxit. El de més, els diners, la popularitat, tot això és volàtil, tot això. Per què un és famós i l'altre no? Per què un es guanya millor la vida que un altre? No? Hi ha molta gent que és molt millor que jo fent teatre i en canvi està fent de cambrer, per exemple. No? Per què? No ho sé. Clar. Tu has de lluitar pel que tu vulguis fer i ser i si ho aconsegueixes, això és l'èxit. Però i encara que, per exemple, imagina't que tu no ho haguessis aconseguit i haguessis de fer, no sé, una altra feina, doncs, fuster o metge. Encara que no puguis fer perquè al final hem de menjar, encara que facis una cosa que no sigui ben bé el que volguessis fer, creus que es pot adaptar a l'èxit? Diguéssim, bueno, doncs no he pogut ser metge i soc fuster, o al revés. Creus que està molt al cap també d'agafar-t'ho, doncs mira, doncs seré un bon metge, seré un bon fuster? Home, jo penso que, per exemple, un bon metge ha de ser per vocació. Un metge i un bon fuster també penso que són feines vocacionals. Jo penso, és que clar, no ho sé, jo vaig ser 10 anys peixater a contracor, perquè no... És molt dur, fer una cosa que... I no era feliç. O sigui, jo li deia a la meva mare, quan vaig començar a dir que volia ser músic i actor, i la meva mare s'enfadava i li deia, és que jo no vull estar aquí 40 anys tallant lluç, és que a mi no m'aporta res aquell lluç, vull dir, què guanyaré, molts diners i què? Jo no vull diners, jo vull aixecar-me al matí i tenir la trempera de fer coses que em vinguin de gust i per tant no m'imagino haver estat treballant en un lloc on no, perquè jo vaig fer uns anys i veia que no anava bé, que no... Vull dir, tenia la peixateria i vaig obrir un pub perquè a mi m'agradava molt la nit, perquè m'agradava molt la festa, i vaig obrir un pub on organitzàvem festes, concerts i tinglados i al cap de setmana jo era molt feliç treballant en el meu pub.
I quan arribava el dimarts, que havia d'anar a buscar peix i tallar peix i netejar peix i estar amb aquelles senyores intentant vendre peix, ho anava fent perquè tinc un caràcter que també darrere el taulell ja m'ho passava bé, però jo veia que el meu futur per allà no aniria enlloc. Tu tens caràcter, oi? Que sí? Tens caràcter o no? Ets això, el que es diu tenir caràcter? Entendre com a caràcter el que considero que tinc és personalitat, Això, sí, personalitat. idees clares, no soc de... No recordo mai cridat massa ni emprenyat massa. Sí, no té res a veure, vull dir, pots tenir caràcter i ser... Sí, tinc les coses bastant clares i he lluitat pel que he volgut. Quan tenia una idea al cap de portar-la a terme fins a les últimes conseqüències i per sobretot intentar això, aixecar-me al matí i dir, hòstia, que bé això que estic fent. Perquè per fer tot el que fas s'ha de ser molt inquiet i s'ha de tenir les idees molt clares, perquè ets com molt emprenedor, no? En tot, és emprenedor en el bon sentit de la paraula, no en aquest tauró financer que la gent es pensa. No, emprenedor en el món, en el sentit d'anar fent coses. No, jo dic que si hagués volgut tenir diners ho tenia molt fàcil. De casa teníem 2 peixateries, n'havia d'haver obert un altre a Sant Hilari i un altre a Hostalric, tenir-ne 5 o 6, contractar gent i dirigir aquestes empreses. A mi no em va interessar mai. Vull dir, al moment que em vaig posar a fer teatre ja es veia que no m'hi posava per diners, ni ha sigut mai el meu objectiu. Però en canvi sí que de cop i volta veig que tinc la idea de muntar un restaurant diferent en tota aquesta zona d'Arbúcies que no existia i el munto. Veig que quan necessitem a Teatre Guerrilla que estem tips de negociar amb gent perquè ens vingui a equipar els espectacles, doncs munto l'empresa Llum i So. No pares. El restaurant, tot. Estava avorrit a la peixateria, vaig muntar un pub, vull dir que sempre he estat creant coses, muntant coses. També és veritat que jo sempre dic que a mi el que m'agrada és crear-ho, és muntar-ho. Al cap de mig any I per això m'agrada el teatre, perquè el teatre em permet crear un espectacle i fer-lo girar un any i mig i després ja el plego, ja està, ja m'avorreix i per tant em vaig a parir un altre. I això m'ho permet el teatre, una peixateria no m'ho permetia, saps? No, hauries d'anar a pescar a viatjar pel món. I abans d'acabar, només una coseta, que sé que te n'has d'anar, demà tens una funció, pim-pam-pum, però la millor virtut que li pots trobar a una persona, quina és? Quan trobes una persona i li dius, uah, té aquesta virtut, quina virtut realment aprecies molt de la gent? Jo veig, al meu entorn, veig que finalment envoltat de gent amb un bon sentit, amb sentit de l'humor. En sentit de l'humor, perquè al demés tothom té virtuts, tothom té defectes, però al final el que m'acaba lligant amb la gent és el sentit de l'humor, és riure del mateix que em fa riure a mi i veure el món de la mateixa manera. Al meu voltant hi ha gent més egoista, menys egoista, al meu voltant hi ha gent més emprenedora, menys emprenedora, hi ha gent amb més avarícia, menys, però al final el sentit de l'humor que fa que miris el món amb un... Sí, és que és una manera de mirar el món, no? És com si estessis al mateix món que unes persones que tenen el mateix sentit de l'humor, no? És com si estessis a un altre món, no? Que t'entenen i et sents entès, no? Perquè amb el sentit de l'humor pots permetre mirar el món amb una certa distància. També ho fa més còmode. A mi no m'agraden els fanatismes, no m'agraden els extrems. A mi m'agrada sempre trobar els colors que hi ha al mig. I per tant, l'humor això t'ho permet. Perfecte. Et volia preguntar ja el defecte que no t'agrada de la gent, però millor no en parlem de defectes, acabem amb una virtut, no? Del sentit de l'humor. Un dia ja farem una segona part i fem una altra hora. I res, Fel, la gent et pot veure ara fent Ni rastre del que vam ser i que la gent estigui pendent de les actuacions que faràs, pim-pam-pum, que la gent t'escolti a RAC1, als partits del Girona, amb l'Albert Ong. I això, Fel, moltes gràcies, d'acord? Molt bé. Estem en contacte. Pere, una abraçada, moltes gràcies per això, per aquesta conversa tan agradable. No, gràcies a tu, Fel. Un plaer. Salut. Adéu.